Bon dia, benvinguts i benvingudes al 17è certamen de lectura en veu alta. Aquest any, doncs, com la situació és una mica diferent a la resta d'anys, el certamen és en format virtual. Tot i així, serà molt i molt interessant. Així que quedeu-vos, no marxeu d'aquí. Què ha passat? Doncs bé, en aquesta sessió hi participen 10 centres. Atenció perquè necessitem que feu un aplaudiment ben i ben fort. Qui no vulgui fer un aplaudiment pot fer un com per animar els equips, no? D'acord? Doncs atenció perquè els centres són els següents. Asunción de Nuestra Senyora. Molt bé. Col·legi Casp Sagrat Cor de Jesús. Escola de Crolí. Escola Mare de Déu del Coi. Vinga, un fort aplaudiment. Ara sí que se sent. Escola Sagrada Família. Escola Sagrat Cor Diputació. Institut Escola Eixample. Institut Escola Trinitat Nova. Ei, molt bé, quins aplaudiments, arriben fins i tot aquí. Institut Ferran Tallada i l'Institut Josep Pla. És a dir, Déu-n'hi-do, 10 centres a punt de començar el certamen de lectura en veu alta. I avui el jurat que tenim interessant, perquè tenim, atenció, l'Ignasi Llompart, que és inspector de l'equip LIC, i després 3 companyes LIC, com la Gemma Bartolomé, la Mariona Grau i la Mercè Sandrós. Molt bé. Moltes gràcies a tot aquest equip del jurat per la feina que ha fet. Així que sense més preàmbuls, comencem. Preàmbuls, he dit preàmbuls, a vegades se'm trava la llengua, però bé, és així. Molt bé, sense més preàmbuls, comencem amb la primera categoria. Quina emoció, mireu, pell de gallina, tu. Doncs la primera categoria és la dels gromets vermells. Sí? I comencem, doncs, amb el cicle mitjà de primària. I sabeu quin llibre han treballat? Han treballat la lectura amb el llibre del Petit Jack, d'en Miquel Valverde. Així que, com us quedeu? Esteu a punt, Jo també. Va, doncs, endavant. Soy Miquel Valverde, escritor e ilustrador del libro La balada del Petit Jack. Euskal Herritik, Itzegiteainaiz, os hablo desde el País Vasco. Estoy muy contento, la verdad es una buena noticia saber que mi libro forma parte del programa, está dentro del programa Llegir en veu alta, espero haberlo dicho bien. Y nada, pues Ori, pues eso, ánimo y suerte. Eskerrik asko, moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom. Doncs moltes gràcies, igual que us ha dit el senyor Llompart, de la vostra participació. Realment ho heu fet tots superbé, excel·lent. Aquest grup dels gromets vermells amb la lectura de la balada decidit. I el jurat doncs, ha decidit que la que passarà a les semifinals de Barcelona és la Carlota Asset Tàpia. Carlota, enhorabona, una abraçada virtual perquè ho has fet molt bé. I el Roc, la Clàudia, la Maria, el Luca, que també han participat, us donem les gràcies, ho heu fet genial. Continueu llegint, que és molt important i de veritat. També teniu el nostre efecte, la nostra puntuació, perquè realment ho heu fet extraordinàriament bé. Enhorabona a tots. Carlota, quedes com a finalista. Un home va tallar amb el sabre la corda que el gorret duia al coll i, d'on penjava la clau del cofre, i la va llançar al punxó. Aquest va obrir el cofre i, davant la mirada de tothom, va veure brillar la superfície. Ben, tu. Doncs ara comencem amb la segona categoria, que són els nois i les noies de cicle superior. Què? Com esteu? Teniu ganes de saber què passa? Jo estic molt nerviosa, mira. Estic que no puc més. Va, doncs sense més comencem. Mireu, aquesta categoria són els gromets verds, que són aquests, els de cicle superior de primària. I han treballat la lectura a partir del llibre Pau Casals i el noi que tocava el violí, d'en Jordi Sierra i Fabra. En Jordi Sierra és un escriptor que fa novel·la per adolescents i també novel·la d'intriga, novel·la negra. A mi m'encanta la novel·la negra. Va, doncs vinga, comencem. Atenció, perquè aquests nens i nenes de cicle superior han gravat un vídeo, però un vídeo d'1 minut. Així que han tingut molta feina, no només per fer la lectura en veu alta, sinó també per fer aquest vídeo i enviar-nos-el. A veure què passarà al jurat, a veure què deliberarà. Esteu preparats? Sí? O jo també. Agafeu-vos fort a la cadira. Vinga, que comencem. Hola, soc en Jordi Sierra i Fabra. Moltes vegades llibres meus han servit per aquest concurs de lectura en el que participeu. Però aquesta vegada
estic content del llibre que heu escollit. És un llibre per mi molt important i un dels meus preferits. Gràcies per llegir-me, gràcies per participar en aquest concurs. Espero que tingueu molta sort. Sé que esteu en el cicle de primària i esteu començant a descobrir el plaer de la lectura. Seguiu llegint, sereu millors persones, i sort, molta sort, en aquest concurs en el que esteu a punt d'intervindre. Gràcies. Bon dia a tots i felicitats també, ho heu fet tots molt bé. Realment ha sigut una categoria que hem estat deliberant bastanta estona, jurat, perquè, igual que ha passat amb els grumets vermells, tots us heu implicat molt, amb molt bona dicció, molt bones modulacions, el contacte visual amb la càmera, o sigui, realment ho heu fet molt bé. D'altra banda, tot i que a les bases posava que hi havia alumne que no es podia fer mascareta, hem preguntat a l'organització del certamen que com era que hi havia algun alumne que ho feia amb mascareta i se'ns ha respost que realment s'ha seguit molt, han sigut molt curosos amb els protocols dels centres, que algun centre va manifestar que era per protocol, per prevenció. I per tant això també ens ha generat molt debat, perquè clar, realment canvia la fonètica i la vocalització amb la mascareta. Moltes felicitats a tots, de veritat, ens ha costat, però finalment hem decidit que la persona que passarà a les semifinals de Barcelona és la Miranda Cosaletti Aledo. Moltes felicitats, realment ho has fet molt bé. Tens un timbre, a més, molt bonic i precisament, tot i amb la mascareta has vocalitzat molt bé i, per tant, enhorabona. També animo a la resta, a l'Abril, a la Bruna, a la Laura, a la Sara, a seguir com ho heu fet, perquè realment ens heu agradat molt. Moltes felicitats a tots. Això acostuma a donar perspectiva. Què és la perspectiva? Veure les coses des de la distància per poder entendre-les sense caure en actituds viscerals. Molt bé, escolta, moltes gràcies, Mariona. Moltes gràcies per la valoració feta. Sí? Doncs mireu, seguim, perquè això està en marxa i no podem parar, Ara arriba la categoria dels timoners. I els timoners són els alumnes de l'aula d'acollida, que van des de 5è de primària fins a 2è de l'ESO. D'acord? Doncs bé, la competència lingüística d'aquest alumnat s'ha de valorar molt, perquè fa molt poquet que estan als centres, a les aules d'acollida, i acaben d'arribar, són nouvinguts. Doncs ells han treballat amb un llibre, han treballat la lectura en veu alta que es titula L'Anticlub, de l'Àngel Burgas, i s'hi han posat amb una adaptació, amb una versió de la Marta Luna. Què us sembla? Si donem pas a aquest alumnat i els escoltem. Sí? Doncs vinga, atenció, preparats? Que comencin. Bon dia, lectors i lectores. Jo sóc l'Àngel Burgas, l'autor de l'Anticlub, amb la versió que heu llegit, que hem treballat amb la Marta Luna. Res, només us volia felicitar, que ho heu fet molt bé. És una tasca molt important aquesta de llegir en veu alta i m'agrada molt que hagueu participat al certamen de lectura. Que tingueu molta sort. Hola, bon dia a tothom. Primer de tot, i seguint en la mateixa línia que els meus companys del jurat, felicitar-vos per l'esforç, per les lectures i pel coratge de posar-vos davant d'una càmera, gravar-vos amb l'objectiu de fer una lectura en veu alta, com heu fet tots els participants. El llibre que heu llegit sou els alumnes d'aula d'acollida de cicle superior i primer i segon d'ESO, l'Anticlub d'Àngels Burgas, en adaptació de lectura fàcil. Ens ha costat prendre una determinació perquè tots ho fèieu molt bé, però com deien els companys, això és un concurs, per tant hem hagut de decidir-nos per una persona. L'alumne que passarà a la semifinal del certamen de lectura en veu alta de la ciutat de Barcelona és l'Eunice Saray Huezo Flores. Ella concretament, el país d'origen és El Salvador. Per tant, moltes felicitats, Eunice Saray, molta sort a les semifinals i una vegada més agrair-vos la participació i les felicitats sumades a tota la resta de companys d'aquesta categoria d'aula d'acollida, que és una categoria
molt, molt, molt interessant i molt maca que us hi afegiu, llegiu, us animeu a fer-ho i seguiu participant-hi sempre que pugueu. Moltes gràcies. De matemàtiques d'un altre curs. Van fer fotocòpies i les van repartir als companys. Ens havien d'aprendre les respostes de memòria i escriure-les en el full d'examen de la nostra professora. Molt bé, moltes gràcies, Gemma. Ha estat molt interessant. De fet, jo estic ja nerviosa, ja estem quasi al final, però clar, és que s'està posant molt interessant això. I ara és el moment de la categoria dels cursaris, que són els alumnes de primer i segon de l'ESO. Bé, aquest any, nois i noies, no heu tingut tants nervis, que no? Els nervis al directe no han existit, però esclar, heu hagut de fer uns vídeos d'1 minut que us heu posat molt d'esforç. Però tot i així han quedat amb molta qualitat. Estem meravellats i us donem l'enhorabona. Ara els alumnes del cursari, de la categoria dels cursaris, han treballat la lectura en veu alta a partir del llibre que es titula EM, Nova Incorporació al Club de la Cistella, també de l'autor Àngel Burgas. Així que, sense dir res més, hem de començar ja, perquè jo vull saber què passa. Sí? Doncs vinga, endavant! Hola, lectors i lectores. Jo sóc l'Àngel Burgas, l'autor d'EM, que és el llibre que heu llegit al certamen, i us vull felicitar perquè ho heu fet molt bé, ho esteu fent molt bé. Trobo que és una tasca molt important aquesta de llegir i fer-ho també en veu alta, i només això, només és felicitar-vos, saludar-vos i dir que estic molt content de la vostra participació al certamen. Que tingueu sort. Doncs bé, molt bé, tornem a estar aquí. Cada vegada això ha sigut més difícil. Penseu que ens ho heu posat tots molt difícil, però realment valorem moltíssim l'esforç de tothom. L'esforç d'estar gravant al darrere d'una càmera, d'estar tranquils, de vocalitzar bé, de pronunciar bé, d'aquesta expressivitat sense aquesta manera de voler actuar, perquè això no és teatre, és llegir en veu alta, no? Entonant bé, estar en una bona postura, pronunciant bé, fent una velocitat i una fluïdesa amb un nivell acceptable i bé. Per tant, hem valorat tots aquests aspectes. Hem valorat que és un primer i un segon d'ESO, amb un nivell ja de lectura que ha de ser molt més eficaç i eficient. Per tant, ha sigut difícil, molt difícil, però us agraïm molt aquesta participació. I el jurat ha decidit en aquesta lectura de la nova incorporació al Club de la Cistella a la participant Lòria Fernández Pérez. Per tant, Òria, enhorabona, et felicitem moltíssim. També, insisteixo, una abraçada virtual. Vaig provar de justificar l'actitud d'en Pau i de l'Asso. Però us heu preguntat què hauria passat si la profe descobria que els treballs eren iguals, copiats? Què els hauria passat a ells que sabien llegir la novel·la i havien fet la feina correctament? Ho hauríem canviat una mica? Es va revelar la croma furibunda. Vinga, i fins aquí els cursaris. Déu-n'hi-do, Sabeu què vol dir cursari? Què és un cursari? Doncs un cursari és una mena de pirata, no? Però clar, els cursaris tenien una patent de cors, que es diu. I què és això? Doncs que tenien el permís del seu propi país per atacar i emportar-se els tresors de vaixells de països enemics. Una mica lladregots sí que eren, Bé, i fins aquí, d'acord? Així que moltes gràcies també a Mercè, moltes Mercès, sí? Doncs vinga, seguim amb la categoria tropa de cursaris, que són els alumnes de tercer i quart de l'ESO, d'acord? Ells han fet el treball, la lectura a partir del llibre titulat El Club de la Ciència, el misteri de la Casa Encantada, de l'autor Marcelo Mazzanti. Sí? Així que mireu, aquesta lectura és compartida entre 3, és a 3 bandes, d'acord? Un grup de 3 i es reparteix la lectura. Apa, quina emoció! Anem a veure com serà. Sí? Esteu preparats? Doncs endavant. Hola, amics dels misteris. Espero que us hagi agradat el meu llibre, tant com la ciència i la por màxima. Recordeu, seguir llegint en veu alta. Per negra que sigui la nit i la foscor que us envolti. Bé, doncs aquest grup, com se'ns acaba de dir, és diferent en el sentit que no és tan sols una persona, un nen, una noia, una nena, un noi davant d'una càmera jugant-se, perquè
també quan es feia en directe també tenia el seu pànic, perquè una xamtalla mirant a veure si ho fas bé. Bé, cada un, tot té el seu mèrit, però aquesta categoria té d'afegir que no n'hi ha prou de salvar la vergonya i de salvar el pànic, sinó que tu t'has de coordinar molt bé amb les persones que has decidit, suposo perquè són amics o companys de classe o alguna cosa d'aquesta. Has decidit fer un treball que necessàriament és col·laboratiu perquè tu no pots trinxar el treball de l'altre o no refiar-te de l'altre i tot això. Dic això perquè un dels criteris més enllà, lògicament, com s'ha dit abans, de la bona pronúncia, la vocalització, l'expressivitat, per dir-ho així, no excessivament teatralitzada, clar, la gràcia ha estat l'equilibri entre les tres participants, les tres persones participants, i és un dels criteris, finalment, que potser han prevalgut en la tria entre aquests 6 grups que amb tant d'esforç i tantes ganes hi han participat. És per això que el jurat ha considerat oportú que el grup de 3 que passi a la semifinal d'aquesta categoria és el grup que formen l'Arnau, la Carlota i la Lucía, perquè jo crec que reunien en totes les coses que acabo de dir, i ja acabo, una mica més que els altres. En tot cas, felicitats als altres 5 grups que han fet l'esforç de posar-se en un lloc, segur que han hagut de practicar molt per no trepitjar-se i aquestes coses que passen quan has de fer les coses conjuntament, i felicitats a tots i sort en el trio que passa a la semifinal. Li va caure la biga al damunt i no ho va poder fer. Els nens es van quedar tancats. I això va ser el que a la fantasma li va quedar pendent de fer quan era viva, i la raó per la qual el seu esperit segueix atrapat en el nostre món. Es va sentir obligada a aclarir. Si cregués en fantasmes o en esperits a l'altre món, esclar. En Fernando va sentir a contracor, imaginant-se... Aquí, el certamen de lectura en veu alta. Ai, que ràpid ha passat, la veritat. Ara no sé, mira, m'entra un d'això que tinc ganes ja de veure el del curs vinent. Però bé, ha estat un plaer poder presentar aquest acte, d'acord? I sobretot donar-vos l'enhorabona a tots i totes. Ho heu fet fenomenal, ha estat fantàstic. I volem agrair al jurat, a l'inspector Ignasi Llompart, també a tot l'equip LIC que ens ha acompanyat fent aquesta tasca, i sobretot a l'Anna Casals, que està connectada des d'Andorra, d'acord, i que també forma part de l'equip tècnic, així com els tècnics del Consorci. Oh, i sense dir res més ja m'he d'acomiadar. Bé, doncs aquí una servidora, la Judit, per cert, que no m'havia presentat, però ja ho sabeu, doncs s'acomiada també. Moltes gràcies per haver participat, us esperem al curs vinent i sobretot, per favor, l'últim, que tanqui els llums, Doncs vinga, adeu! Ha ha ha!